i orina. Estem a Pilates amb Isabel Fontanal i ahir anem a fer Pilates, vale? Tu met? Així. Vinga, treu les sabates, els peus plans a terra, la Llorinda ens ho farà a la taula de la cuina, però a casa ho podem fer en una colxoneta. Estem preparats? Vale. Avui farem abdominals. Fica les mans juntes amb els dits entrellaçats i al darrere del cap. Intenta notar el pes del teu cap a les mans. Quan pesa? Porta els colzes cap a dalt i intenta notar una altra vegada quan pesa el teu cap. Porta els genolls cap al pit i nota quan pesa el teu cap. Anem a fer amb el 80% mai màxim. Intentar portar els colzes cap als genolls, no cap al costat, Llorina més cap als genolls, així. I de tornada, poquet a poquet. Solta una mica de tensió i repeteix. Els colzes busquen els genolls. I tornes poquet a poquet. Intenta notar el pes del cap a les teves mans. Dis-li als músculs del coll que no ajudin, que se'n vagin de vacances. Intenta pujar el cap gràcies a les teves mans i als colzes que busquen els genolls i torna poquet a poquet. Molt bé. Quan vagis cap a dalt, intenta portar els ombros lluny de les orelles, cap a la cintura i torna a poc. Cada vegada els ombros lluny de la cintura, el pes del cap a les mans i els colzes busquen els genolls. Descansa un momentet amb els peus a terra i deixa que els genolls vagin a la dreta i a l'esquerra, suavitzant la pelvis, reconfortant. Molt bé. Seguim. Genolls cap al pit. Els colzes busquen els genolls. Pes del cap a les mans. Quan vas a dalt, porta els ombros lluny de les orelles i intenta ficar els pits a dins de les butxaques dels pantalons. A veure si caben. Intenta amunt, ombros cap a la cintura, pits cap a les butxaques dels pantalons. I torna poquet a poquet. Sempre al 80%. Si cantes una cançó, sabràs que és 80% quan no fa. Segueix repetint. Amunt, pits busquen la butxaca del pantaló, ombros la cintura, colzes, els genolls. Intenta portar el pes cap a les lumbars, que t'apoyes a les lumbars, al 80%. Així, nota el pes a les lumbars i torna poquet a poquet. Descansa. Fica
Aixeca els peus a terra i gira amb els genolls a la dreta i a l'esquerra, suau. Deixa ara que els genolls caiguin en un costat. Relaxa musculatura, com si intentessis fer que els músculs se tornessin natilles, molt suaus. I fes la inclinació pèlvica, que sembla com si la columna vertebral tingués una cua i la portes entre les cames cap endavant i cap a dalt i cap a baix. Fes-ho com ho fa la llorinda, suau, com si estiguessis lubrificant. I el mateix a l'altre costat. Inclinació pèlvica avant i enrere de manera suau, com si estiguessis ficant oli als engranatges de la pelvis. Fes-ho amb mínima tensió, agradable, aliviant. I seguim. Mans a darrere del cap, nota el pes del cap. Porta els genolls cap al pit. Intenta aixecar el cap gràcies a les mans i als braços. Porta els ombros cap a la cintura i els pits, com si volguessis ficar-los a les butxaques dels pantalons. Torna poquet a poquet amb el cap i repeteix. Cada vegada que vagis amunt, porta el pes a la cintura. Apoya't amb la cintura i segueix cantant, mai 100%. Repeteix aquest exercici. Intenta donar vacances a la musculatura del coll i demana als braços que aixequin el cap. Quan portis el cap enrere, aixeca les cames així, més amunt, avall com feia la llorinda la primera vegada, no, amunt. Porta el cap avall i les cames amunt. Intenta fer això cantant una cançó. Quan el cap baixa, les cames pugen. Canta. No vagis tan amunt que facis cada vegada els ombros lluny de les orelles, el pes del cap a les mans. Estira les cames si pots i descansa. Descansa amb els genolls doblegats, no baixis les cames estirades com la llorinda, però doblegades, així. Deixa que caiguin els genolls en un costat, fes de la musculatura natilles de tan suau i anem a fer inspira i relaxa. Agafa aire i aguanta l'aire durant 5, 4, 3, 2, 1 i ara, sense pressa, solta l'aire i descansa. Molt bé. Porta els genolls a l'altre costat i farem el mateix. Inspira i aguanta. Agafa aire. 5, 4, 3, 2, 1 i sense pressa solta l'aire. Molt bé. Anem a seguir. Porta el pes del cap a les mans, genolls a dalt.
Aixeca el cap amb la força de les mans i porta 2 colzes cap a un genoll. Ombros lluny de les orelles i torna a poc. 2 colzes cap a l'altre genoll. A veure si pots, cada vegada que puges, fer-ho amb el 80%. Que puguis cantar una cançó, que no faci mal, que no utilitzis impuls. Quan pugis, intenta ficar els 2 pits en una butxaca del pantaló. Segueix cantant, 2 colzes amb un genoll, 2 pits en una butxaca, ombros lluny de les orelles i torna. Molt bé. Intenta portar el pes cada vegada cap a les lumbars i apoyar-te més en un costat de les costelles que a l'altre. Juga amb el teu pes, porta el pes cap a un costat de les costelles i cap a les lumbars. I sempre a poc, de tornada, no deixis caure. Així. Nota els ombros lluny de les orelles i descansem. Deixa els genolls tranquils al terra, estira les cames i apreta el cul amb força. Apreta i solta d'una vegada, plons. Apreta, blau, solta, apreta i solta repetidament, com si fessis bàsquet, baloncesto amb el cul, pum, bum, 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 bum. Vale. Nota les abdominals relaxades i anem a fer l'últim, el criss-cross. Entrellaça els dits, nota el pes del cap, porta els genolls cap a dalt, porta 2 colzes en un genoll i estira l'altre. Una mica més amunt, Llorina, sí, aquí. I canvia. Aquest és criss-cross. Intenta fer cada vegada 2 colzes en un genoll, 2 pits en una butxaca. Apoyar-te cada vegada a l'altre costat de les costelles. Molt bé, i sobretot segueix cantant, Anem a fer-ho de pressa, com fa la Llorina. Gira, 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 gira i descansa. Aquesta era l'última classe. Si ja saps fer tots aquests exercicis perfectes, felicitats, has complert el nostre projecte. Moltes gràcies.